A la plaça de l'Absis s'hi han aplegat unes 200 persones per poder presenciar l'acte d'inauguració del remodelat passeig del castell, que té com a objectiu la unió d'aquest amb el barri de Ronda, alhora que potenciar el seu element cultural que juga un paper important en la història de Tortosa. Juntament amb la remodelació de la plaça de la Catedral, aquest projecte de millora del passeig busca que l'entorn que agrupa tant el propi castell com la plaça de la Catedral esdevinguin un actiu turístic clar que aconsegueixi fer guanyar protagonisme al centre històric de la ciutat. Hem volgut fer esta presentació del nou barri del castell, del nou passeig del castell, que es complementa en este passeig de les cultures, que és un passeig entre el passeig de Ronda que uneix al passeig del barri del castell i que ens permet poder veure aquestes escultures, aquestes obres d'art de l'artista il·lustrador Ignasi Blanc, que avui també ens acompanya i que ens ha permès poder fer una primera visita arribant a les 200 persones que han volgut conèixer este nou espai i que ara també continua amb la segon passe, que també realment veiem que hi ha molta gent interessada en poder-ho conèixer. El propòsit d'aquesta remodelació de part del Centre Històric de Tortosa també juga un paper didàctic, ja que compta amb unes figures fetes per un il·lustrador que expliquen d'una manera propera la història que amaga aquest passeig. És un compromís, és un repte i a vegades un orgull, no? És un orgull d'aquesta confiança. Jo estic també agraït a l'Ajuntament, a la Regidoria de Turisme d'aquella ciutat, a Cultura, sobretot per aquesta confiança. Ara ho explicarem, però d'alguna manera cada una d'aquestes figures està creada des d'un concepte històric, educatiu, que arriba a molta gent, tant adults com els xiquets i xiquetes de les escoles, per a mi era molt important, i també aquest concepte de bonhomia, que jo sempre m'agrada transmetre amb els meus personatges. No? La següent fase del projecte de renovació inclou l'adquisició de les cases que es troben al voltant de la plaça de l'Absis, per tal de conformar així, juntament amb l'espai Cota Zero de Tortosa, la consolidació del nou projecte arran el nucli històric de la ciutat.